This is a message from Anonymous for Duke One. Les dones estem cada dia més presents en diferents àmbits de la vida professional, social, cultural i política. Les dones graduades, per exemple, són majoria en l'espai de l'educació superior dels països de la OCDE. Però aquest lideratge no troba equivalència en les posicions de poder i tampoc en els espais de deliberació i debat públic. Teòricament, homes i dones estan en les mateixes condicions de la línia d'eixida, però la realitat és que les dones ho tenen molt més difícil per aconseguir els seus objectius professionals. Aquestes imatges pertanyen a una campanya de la Comissió Europea per a denunciar el que s'anomena sostre de vidre, una expressió que es refereix a les barreres invisibles que impedeixen les dones progressar en la seva carrera professional a causa dels condicionals de l'estructura social basada en el patriarcat. En la conformació de l'espai cultural que determina els valors hi ha l'educació, la família, els grups d'igual i, molt important, els mitjans de comunicació, que són essencials en la transmissió de percepcions, valors i pautes de conducta. Les nostres societats atribueixen determinades característiques a homes i dones pel mer fet de ser-ho. Podríem dir, doncs, que en la nostra societat és molt difícil transformar aquest determinisme que té l'origen en el sexe de les persones? No si fem cas a les dades de les enquestes i estudis que demostren que les dones cada vegada estan guanyant més espai en l'esfera pública, tradicionalment lligada en l'exclusiva al sexe masculí. De fet, en la societat contemporània, dones i homes tenen una diversitat de rols i papers no estereotipats pel seu sexe com mai abans havíem tingut. No obstant això, encara perviuen en el nostre imaginari col·lectiu prejudicis i estereotips de gènere que dificulten i obstaculitzen la igualtat real d'homes i dones. Hem assumit el discurs, però no hem interioritzat el concepte, i això es reflecteix en el relat que transmeten els mitjans de comunicació. El conjunt de la societat té encara pendent la consecució de la igualtat real entre dones i homes, i en aquesta tasca els mitjans tenen un paper primordial. Davant del gran pes de l'estructura patriarcal, podem contribuir a la defensa de la igualtat real des dels mitjans de comunicació? Sens dubte. Prendre consciència de la desigualtat és el primer pas per a combatre-la. Però després, en els mitjans, hem d'aplicar perspectives concretes en la forma en què construïm els discursos. La realitat que presenten les notícies no és una informació asèptica, és una construcció. Ha de fer-se sempre adoptant la perspectiva de gènere. Hem d'evitar les imatges estereotipades de l'home i de la dona. Aquelles que assignen rols determinats a les persones en funció només del seu sexe. És important visibilitzar les dones. És necessari analitzar qui i què no apareixen en els mitjans i estudiar la forma en què presentem els temes. Hem d'utilitzar el llenguatge inclusiu. Moltes vegades el discurs és el primer recurs que exclou les dones. El periodisme no pot ser neutral enfront de la violència masclista, com tampoc ha de ser-ho enfront d'altres violacions de drets humans. Difondre els comportaments masclistes ajuda a la seva identificació i, d'aquesta manera, a la seva prevenció. Els mitjans de comunicació són, en definitiva, recursos de cohesió social. La cultura de la igualtat suposa respecte a la representació de les minories i defensa de la integritat i també respecte a totes aquelles persones que poden veure afectats el seu honor i intimitat. Les violències i les infrarrepresentacions suposen sempre una relació desigual de poder. Els mitjans han de ser imparcials, però no neutrals, enfront de les exclusions i les violències. El desafiament és enorme. L'últim informe sobre el progrés dels objectius de desenvolupament sostenible alerta que tancar la bretxa de la desigualtat pot tardar prop de 300 anys. Els mitjans són recursos fonamentals per a intentar expandir la cultura de la igualtat efectiva. Els models que es mostren en els mitjans, especialment els audiovisuals, influeixen en la forma en què l'audiència interpreta el món. Fer visible l'invisible és una contribució mediàtica fonamental a la causa de la igualtat.
I així acabem. Si t'avellis tindré més informació sobre aquestes qüestions, seguis aquesta sèrie. Fins prompte!